Pau Ricomà ha condemnat novament la violència que diu s'està vivint aquestes nits a Tarragona, arran dels aldarulls. Una situació segura excepcional que mai abans s'havia vist a la ciutat i que creu que és provocada per la sentència del TSJ. L'alcalde de Tarragona ha fet aquesta valoració, hores després de reunir-se amb el president de la Generalitat, Quim Torra, i els altres tres batlles de les capitals catalanes. Una reunió que ha servit per analitzar la situació i per anunciar conjuntament el rebuig frontal contra els aldarulls, la desproporcionada actuació policial i per reclamar a Pedro Sánchez obrir immediatament una taula de negociació sense condicions per a una sortida política. Vull remarcar que estem davant d'un conflicte polític i no només d'un problema d'ordre públic. I els governs han d'actuar en conseqüència. No serà omplint les presons de joves catalans que se solucionarà aquest problema. L'origen de l'actual situació és una sentència que retalla drets i llibertats. El govern espanyol ha de deixar la via de la judicialització i comprometre's en solucions polítiques. La compareixença de Pau Ricomà davant els mitjans s'ha produït instants després de conèixer l'entrada a presó provisional comunicada i sense fiança de Laura Soler i Joan Tortosa, dos dels cinc detinguts aquest dijous a la nit per la Policia Nacional. Fins a la presó de Masarrics s'han desplaçat més d'un centenar de persones per exigir l'alliberament d'aquests joves. Un càstig, tant els d'aquests dos com el del tarragoní impresionat a Barcelona, David Soler, desproporcionat per l'alcalde de Tarragona. Coneixem d'un jove de Tarragona que s'ha tingut detingut dimarts, que se l'acusa d'una cosa tan desproporcionada com d'intentar evitar l'execució d'una sentència. És realment una desproporció absoluta i creiem que demostra una línia repressiva que no es pot admetre de cap manera. L'alcalde tarragoní també ha agraït la feina que estan fent aquests dies els serveis de neteja de la ciutat i la Guàrdia Urbana.